Diumenge que ve tenim un repte molt important. Aquest 14 de febrer votarem per defensar les institucions pròpies, però també per defensar un model de país, un model d'escola catalana, una llengua i cultura catalanes que sabem que són la vertebració de la nostra cohesió social. No permetrem mai, mai que ens divideixin els nostres infants a l'escola, per raó d'origen i per raó de llengua que parlin a casa. Aquells que ens faran anar a votar posant en joc la nostra vida han de tenir ben clar que les urnes no ens arronsen, al contrari. El 14 de febrer tothom a votar i a guanyar. Visca Catalunya Lliure, visca els Països Catalans! Ho tornarem a fer!